Sí, comparteixo plenament la intervenció que ha fet la gent d'Iniciativa i d'Esquerra Republicana, no repetir les coses que han dit. Jo tinc la sort de viure en un pis de promús a Sant Cugat, un pis que està molt bé. Aquest darrer mes, i no faig broma, m'he trobat dues situacions que poden semblar una mica conya, però són preocupants. Vas veient com sovint hi ha molta rotació dels pisos i una de les persones que vivia al meu bloc està sortint i li vaig dir: què fas, marxes? Diu: sí, se m'acaba el xollo. I li vaig dir: on vas? Diu: bueno, als pares, on vols que vagi, no? Primera situació. I després una altra situació que és diferent, però també on s'hauria de reflexionar, un company de feina que se li acaba d'aquí un any al pis de promos a lloguer jove i diu: on busco nòvia o no podré viure a Sant Cugat, perquè estic fart de compartir pis amb els amics de fa molts anys o no podré viure a la meva ciutat. És evident que cal fer més, tots coneixem situacions d'aquestes. La dificultat de l'accés a l'habitatge és una qüestió que sempre ha preocupat el nostre grup i hem presentat algunes propostes, com la penalització de l'IBI pels pisos permanentment desocupats, cosa que no s'ha pogut aplicar perquè és competència estatal. Per tant, qualsevol cosa que vagi en la línia d'incrementar la intervenció pública, aprofitar totes les escletxes que ens deixa la llei per tal de regular el mercat de lloguer, tindrà el nostre suport. No només ho diuen els drets humans, com ho diu la moció, ho diu la Constitució espanyola, que a dia d'avui encara regeix a Catalunya, l'article 47, que diu: tothom té dret a disfrutar d'una vivenda digna i adequada. Algunes coses de la Constitució són sacrosantes, altres se la passen per l'art del triomf. El preu de l'habitatge a Sant Cugat sabem quin és, però tampoc cal oblidar que el preu de l'habitatge té a veure amb moltes coses. Una d'elles és el model de ciutat, molt maco, però que té el preu que té i fa que molta gent hagi de marxar. Nosaltres sempre hem dit, no només la campanya electoral, sempre, que ningú més hagi de marxar i que tota la gent que ha marxat a Sant Cugat pugui tornar. Per tant, benvinguda a aquesta mesura. Creiem que cal una aposta molt més decidida per l'habitatge de lloguer a Sant Cugat. Segons el que se'ns va dir al darrer debat pressupostari, hi haurà una aposta més decidida pel mercat de lloguer. Confiem que així sigui, perquè la nostra ciutat expulsa molta gent i no ens quedarem de braços plegats. O sigui, no hem de parar fins que qui marxa ho fa senzillament perquè vol i no perquè no pot viure a la nostra ciutat. No, per tres cosetes. Que a més durant la intervenció, com que em mirava a mi, doncs m'he donat per al·ludit, suposo que correctament. A l'alcaldessa li sabrà greu que la gent pensi de promoure un xollo. A mi em sap greu que a l'alcaldessa li sàpiga greu, però és que és la pura realitat. O sigui, jo que visc en un pis de lloguer jove, parlo amb la gent i els meus veïns estan preocupats per quan se'ls acabi, perquè hauria de ser un trampolí per emancipar-se o per fer vida a part, i no és així. És una xutada pilota endavant. I he començat dient que està molt bé el pis de promoure. Per tant, nego la major. Sí, nego la major. La intervenció de l'alcaldessa ve precedida per un error en la premissa. Aleshores, a grans problemes, grans solucions. No podem comparar Sant Cugat, el volum d'habitatge de Sant Cugat de lloguer amb el d'altres poblacions de la mateixa població. Perquè, per començar, una estrella, bueno, un cafè amb llet, és igual, val 40 cèntims més a Sant Cugat que a poblacions limítrof. Aleshores, això, com també he dit a la meva intervenció, no només és causa del model de ciutat, però és una de les causes del model de ciutat. I és un model de ciutat determinat, que evidentment vostès expliquen i vostès guanyen, però és que nosaltres també, i això demostra que no va llegir el programa de la CUP Constituent, perquè parlem clarament de model de ciutat, en parlem clarament i oberta i sense pèls a la llengua. El que passa és que és molt fàcil caricaturitzar a vegades i dir que volem fer 12 pisos i que, bueno, no estem parlant d'això. En tot cas, grans problemes, grans solucions, i Sant Cugat té una problemàtica molt forta de l'habitatge. Nosaltres en cap moment hem dit que sigui només culpa del model de ciutat, però s'ha de dir que també és el model de ciutat que fa una ciutat cara. I en una ciutat cara, com Sant Cugat, calen més pisos que els que hi ha, senzillament. Ara, després, la intervenció no tenia massa a veure amb el que havíem exposat als grups anteriorment, penso.